Tarda, espera'm, que em punsella l'ànima. No t'adormis encara, no t'adormis, llum nua de lliri. Guarda l'or pel meu front, que del front ix l'estrella. Vine a encendre-hi la llum, vine, tarda. I has begut en la copa, vessant mil perfums que em brindaves suara. Gotes d'estrelles naixent que ara m'omplen la falda. Flors, abrils, andaler d'infinit. I jo en flor, tota en flor, la meva ànima.